Soc Coral Regí, he estat directora de l'Escola Virolai molts anys i ara estic doncs, ajudant i assessorant i col·laborant amb escoles que estan en processos de transformació perquè crec que val la pena doncs, que la transformació educativa sigui general i per tothom. L'escola doncs, prepara per la vida, o sigui, ja ens anem al fons des de la vida mateixa i per tant necessitem que l'escola estigui primer de tot oberta a la vida i al món i per tant l'escola nosaltres hem de ser molt receptius, molt oberts, amb les finestres i les molt obertes per ser capaços d'entendre què passa al món, quins canvis hi ha i quina resposta per tant ha de donar l'escola. L'escola es transforma perquè el món globalment s'ha transformat. Internet va ser un punt de partida i a partir d'aquí, evidentment, la globalitat, eh, les necessitats de canvis de valors, les crisis econòmiques, que ja no són crisis parcials, sinó que són crisis globals, tot això genera un món absolutament diferent, no? el canvi del mercat del treball. L'escola davant d'això no pot tapar-se els ulls i pensar que hi havia un passat que era molt més maco, que no és veritat, sinó que és un futur, tenim un futur ple d'oportunitats i per tant nosaltres hem de donar resposta a això. Jo crec que una de les coses que nosaltres ens va marcar d'inici és que vam tenir molt clar que la tecnologia de per si era una eina, no un, un fil conductor. És a dir, en aquest sentit, nosaltres, per exemple, mai hem fet classes d'informàtic. Sempre hem vist que la tecnologia, la informàtica, s'havia de treballar de manera transversal i, per tant, hauria d'estar absolutament... Nosaltres dèiem, sempre hem parlat de la invisibilitat de la tecnologia. La tecnologia és una eina, és un estoig perquè es pot escriure, es pot dibuixar, es poden fer gràfics. I és una enciclopèdia perquè es pot trobar informació i és una manera de contactar amb el món perquè pots fer eh, trobades amb altres persones. I a partir d'aquí doncs és evident que és una, una eina que ens obre moltes portes, ens dona moltes possibilitats i l'hem d'utilitzar així. I això fa que no tinguem que sacralitzar la tecnologia, sinó que l'hem utilitzat en funció dels interessos que teníem, de les necessitats que teníem, adaptant-la en cada moment no necessitem cursos de formació de 30 hores, necessitem una formació, igual que amb els infants, igual que com s'aprèn, una formació continuada d'anar aprenent fent i que quan et sorgeixi un dubte tinguis un company, una persona, un, una persona que en sap més, un expert, que et pugui aportar aquesta ajuda. Compartir la nostra experiència ens ha ajudat a sistematitzar i a i, i a formalitzar millor, a, a tenir més clar perquè, a veure més clar perquè fèiem les coses quan tu et focalitzes molt en l'eina, i això amb tecnologia passa, eh, arriba un moment que a vegades és més allò el farcit que el pollastre. No és. La, el meu interès és fer persones que, siguin, que tinguin unes bones habilitats eh, digitals, alumnes que sàpiguen utilitzar la tecnologia, que coneguin els seus riscos, tot el tema de seguretats, etc, però sobretot que els sigui una eina per aprendre més i millor, perquè al final és el que nosaltres volem. Moltes vegades es critica l'ús dels mòbils a l'escola, quan jo crec que el que s'ha de fer és aprofitar, foragitar una eina que és universal, no té cap sentit. Incorporem-la, establim estratègies educatives, fem-ne, treballem l'ús i el no ús adequat. I jo crec que a vegades en les formacions eh, o en les propostes, quan es va fer una estratègia d'implementar un pla tecnològic, ens basem massa en les, ens, ens preocupa massa el tema tècnic, i ens hauria de preocupar molt més la part pedagògica, perquè és la part on, a vegades, veure com s'utilitzen en altres escoles, com s'utilitzen en altres entorns, ens ajuda a obrir les, la ment i ser capaços de fer coses diferents.